Més de 300 persones han assistit aquest dijous en un dels actes més destacats de la Festa Major de Vandellòs, la tradicional Clotxada Popular. La plaça Gil Vernet ha aplegat a partir de les 9 del matí més de 300 persones disposades a preparar-se i degustar aquest particular àpat originari de la pagesia del poble de Vandellòs. Clotxa, bueno, era una cosa tradicional que es prenia cap al tros a l'època de la collita de l'avellana. Llavors, doncs, aquí vam decidir representar-ho, ja que és l'època de l'avellana i que és quan se feia, no? Va ser una idea que va sortir així, i llavors també al començament se feia vindre vestit típic, però això doncs s'ha perdut una miqueta. Sol bé el Paco, que està allà coient, i doncs, bueno, però el seguiment és de que vingui del tros, no? De que ve del tros i tot això. Tot i que la clotxa originàriament es fa amb arengada, en aquesta clotxada popular també es pot fer amb llonganissa, cansalada o botifarra d'arròs. Perquè l'arengada és una mica forta, eh? I el fet de que vingui gent gran o canalla, doncs acompanya més la llonganissa, no? I es dona una miqueta a triar. Però el fet de la clotxa sí que l'origen és amb arengada. Tot i que cadascú té la seva pròpia tècnica per preparar la clotxa, tothom coincideix en quina és la forma tradicional. I per fer la clotxa, s'agafa un bon cantó de pa, se treu la molla del mig, llavors se torra, ben torradeta al foc, llavors s'agafa l'arengada i una tomata, o dos, el que es repeteixin, se pelen ben pelades, se desfà l'arengada amb la tomata, llavors se fot un bon tanto d'oli, que és el millor que hi ha, i la clotxa pràcticament ja està feta. Llavors, amb l'arengada i la tomata rostida, s'agafa un raïm, i tot s'hi menja barrejat. I això es diu la clotxa. Ara, te pots barrejar llavors llangonissa, cansalada, te pots fer el que vulguis. Però la clotxa verdadera és això, arengada, tomata i oli, i un bon cantó de pa. En aquesta clotxada de Festa Major s'han consumit 140 pans, 180 arengades, 25 kg de cansalada, 20 kg de botifarra d'arròs i 20 kg de llonganissa. A part d'això, hi havia tomàquets, raïm per acompanyar la salada clotxa, cebes, alls i oli. Tampoc ha faltat el vi per remullar-la, això sí, servit amb porró com mana el protocol.